Inhala profundament pel nas i exhala per la boca. Inhala profundament pel nas i exhala per la boca. I un cop més. I deixa que la respiració flueixi de manera natural a través del nas. Amb cada inhalació sent com t'allargues, com creixes, com t'omples d'energia. I amb cada exhalació deixes anar, t'alliberes, et desfas de tensions innecessàries. Sent l'arrelament de la base de la teva columna. Sent com la teva energia flueix pel teu tronc sense obstacles. Una energia que puja. Que es vol obrir pas més enllà de la teva coroneta. A poc a poc, junta els palmells de les mans al centre del teu pit, els dits polzes toquen el teu esternón. I focalitza tota la teva atenció al centre del teu pit. Dóna-li un propòsit a la pràctica que tu vulguis, el que et motivi. Mantenint el propòsit present, començarem la pràctica. Relaxa els braços, mans als genolls. I baixes el cap. Deixa que pesi. I amb la inhalació comences a fer cercles. I alliberes les tensions al coll, a les cervicals, a la part alta, a l'esquena.
Fos les tensions que hi hagi entre les espatlles i les orelles. I amb la propera inhalació canvies el sentit. I poquet a poquet tornes al camp en una posició neutra. Des d'aquí fas cercles amb el tronc, vas endavant per inhalar, obrir el pit, obrir espatlles, com vas enrere arrodoneixes. Fes el moviment al ritme de la teva respiració. I intenta fer el cercle cada cop més gran. Des del centre canvies el sentit i observa com involucres la pelvis en el moviment i com sents la mobilitat de la teva columna vertebral avui, com estàs, com està el teu cos. I vas tornant fent el cercle més petit i el moviment més lent. Fins a deixar el tronc en una vertical, posició neutra. Obres els ulls poquet a poquet, inhales i puges els braços amunt. I exhales, vas cap a la dreta, allargant tot el lateral. Inhales, puges, exhales al costat esquerre. Inhales per pujar, exhales. Inhala i exhala al costat. Inhales per pujar, exhales i t'allargues. Un cop més a cada costat. Entrellaça els dits de les mans i allarga els braços cap amunt. Empenya el sostre amb els palmells cap amunt. Obre el pit. Exhala i arrodoneixes, mirada al pubis, el pubis va cap a tu. Inhales i obres, esternum amunt, endavant. I ara exhala, tanques costelles, portes l'esternum cap endins. Inhales. Exhales. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Un cop més. Exhales. Inhales per pujar. I ara exhalant anem a la torsió cap al costat dret, mà dreta darrere, a l'esquerra el genoll, mira per sobre de la teva espatlla. Amb cada
vols allargar la columna cap amunt i créixer, i amb cada exhalació vols torsionar una miqueta més, amb suavitat. Inhales per pujar braços amunt i exhales per anar cap al costat esquerre. Intenta visualitzar la torsió en la teva columna, dona-li espai a les vèrtebres. Inhales, puja braços amunt i exhales, relaxa els braços. Anem a 4 punts. Com sempre, les mans just a sota les teves espatlles i els genolls just a sota de les teves caderes. Des d'aquí, empeny amb força amb les mans al terra, empeny amb els genolls i amb els empeines, com si volguessis elevar-te. I observa què passa amb els braços, amb la musculatura de les cames, observa què passa amb l'abdomen. I començarem a fer cercles, mobilitzant el cos, poquet a poquet. Continua empenyent el terra. No deixis que es flexionin els colzes. Pots involucrar també la cadera en el moviment. Canviem, girem cap a l'altre costat. I ens quedarem en una posició neutra. Des d'aquí empens amb els braços, inhales, arqueres la columna, porta l'estrona endavant, exhala, arrodoneix, inhala, obre el pit, separa glutis, isquions cap al cel, coroneta al cel. Exhala, si arrodoneixes. Inhala, obre. Exhala, arrodoneix. Un parell de cops més. Deixem l'esquena neutra i des d'aquí inhales, empens al terra, exhales, obres el braç dret cap amunt, dires la part alta del pit, inhales per baixar, exhales per anar al costat esquerre, inhales baixes, exhales per girar. La mà que tens al terra és la que t'ajuda a empènyer, a torsionar una miqueta més. Un cop més. Ok, i estirarem braços cap endavant i anirem baixant el pit cap al terra. Pots deixar la barbeta o deixar el front.
Inhales i puges, t'incorpores. I anirem a Adho Mukha. Flexiona una cama, flexiona l'altra. A poc al teu ritme vas donant mobilitat. Vas despertant el teu cos. Pots flexionar les dues cames, pots portar el pes endavant i fer una onada, flexionant genolls, enrere. I a poc estabilitzes el Mukha, el pes cap als talons, isquions al cel. Les aixelles es volen mirar entre elles, les mans empenyen fort endavant. Des d'aquí puges cama dreta ben amunt i portes el peu dret entre les mans. Deixem el genoll i l'empenya esquerra a terra. Mira endavant. Dona-li pes a la cadera esquerra. Inhala i puja, braços amunt. Si pots, obre una mica més el pit. Continua baixant la pelvis. Inhales, reincorpores una miqueta el tronc. Inhala aquí i ara exhala, torsiones cap al costat dret, mires enrere. Inhales per pujar braços amunt. Exhales cap a l'altre costat. Inhala, braços amunt. Exhala, torsiona. Inhala amunt. Exhales, torsiones. Un cop més. Inhala amunt. I exhala, mans al terra, peu dret enrere, caderes amunt, Adho Mukha. Puja cama esquerra en amunt i peu esquerre entremig de les mans, genoll dret i empeine, mira endavant. Inhala per pujar, braços amunt. I si vols, obre el pit enrere. Respiracions profundes, obre costelles, dona-li pes a la pelvis. Reincorpora el tronc. Inhala aquí. I ara exhala, vas cap al costat esquerre, torsiones, mires enrere, inhales, braços amunt, exhales al costat dret, inhala amunt, exhala, inhala, exhala, torsiona, un cop més. Inhales i ara exhala, mans al terra, peu esquerre enrere, cadera amunt, Adho Mukha, isquios cap al cel, les aixelles es volen mirar, l'abdomen busca les cuixes, relaxa el cap.
dreta amb turmell esquerra i torsiona. Mira per sota de l'espatlla, de l'aixella. Torna al centre. Una respiració profunda aquí. Mà esquerra, la cama dreta i mires per sota de l'aixella. Torna a Adho Mukha. Inhala i puja la cama dreta cap amunt, cama ben estirada, ben activa. I portes el peu dret entre les mans, obres el peu esquerre i puges. Virabhadrasana 2. Fixa't que tinguis el genoll sobre el teu turmell, obre caderes, braços en una sola línia i mira la mà dreta. Activa l'abdomen, fixa't que no estiguis ni endavant ni enrere. I des d'aquí gira el palmell de la mà dreta cap amunt i vas a Virabhadrasana, obre el pit aquí, tornes al guerrer 2 i portes el colze al genoll i crees una diagonal amb el braç i la cama esquerra. Pots quedar-te aquí, pots portar la mà dreta al terra o buscar el llaç per darrere. Obrir-te. Des d'aquí portarem la mà dreta a terra al costat del peu. Anirem a una planxa lateral, per tant puja braç esquerre amunt i portes la cama dreta a prop de l'esquerra. Pots portar un peu per davant de l'altre o un sota de l'altre, cadira ben amunt. Si això és difícil per tu, creues l'esquerra per davant i continua portant cadira ben amunt. Si estàs còmode a la planxa lateral, pots portar el peu esquerre a sobre de la cuixa i continua portar la cadira ben amunt. Anirem a una planxa i a Adho Mukha. Pujarem cama esquerra ben amunt, peu esquerre entremig de les mans, obres el peu dret, puges, guerrer 2. Mantens aquí, activa abdomen. Gira el palmell de la mà esquerra i vas enrere, obrir-te. Inhala i torna al guerrer 2 i a l'exhalar busques la diagonal en la versió que tu vulguis. I portem la mà esquerra al costat del peu, braç dret amunt, en línia amb la teva espatlla, i ves a buscar aquesta planxa lateral en la variació que vulguis. I torna passant per una planxa i a Adho Mukha. Caderes ben amunt. A poc a poc, camina amb les mans cap als peus. Deixa el cap relaxat cap endavant. El tronc que pesa.
i vas pujant poquet a poquet. Deixa els peus a l'amplada de les teves cadires i puja braços amunt. Porta el pes del cos a la cama esquerra, arrela bé la cama esquerra i puja el genoll dret cap al pit. Inhales aquí i a l'exhalar portes el tronc endavant i la cama dreta enrere. Inhala amunt, exhala enrere, força en el centre, últim cop. Inhala per pujar i exhala, relaxa. Anem a fer l'altre costat. Puges els braços, des de la cama dreta, genoll esquerre a prop del teu pit. Inhala aquí. Inhala, exhala. Inhales per pujar. Exhala endavant. Inhala. Exhala. Inhala. Descansa. Ok. Tornem a pujar braços amunt. Pes a la cama esquerra. Puges el genoll dret cap al pit. Vas endavant. I amb la mà dreta vas a buscar el turmell dret. I a poc vas baixant amb control. Si necessites apoyar-te en un bloc, et pots apoyar en un bloc. I aquí pots anar obrint la cama i obrint el tronc. Poquet a poquet tornem. I fem l'altre costat. Inhales, puges braços i el genoll esquerre. Vas endavant, vas a buscar el peu de darrere i vas portant el tronc endavant i obre. I poquet a poquet tornes amb control. Posem el peu dret davant i fem un pas amb el peu esquerre cap enrere. Deixem la part de fora del peu paral·lela al final de l'esterilla. Obrim els braços en creu i anem a Uttita Trikonasana. Porta el tronc endavant i cap a baix i mira a la mà esquerra. Vols estar en una sola línia, en un sol pla, i intentar no estar amb el cos cap endavant. Inhales per pujar i a l'exhalar Parivrtta Trikonasana. Porta la mà esquerra per fora del peu, mira la mà dreta. Si això és molt difícil per tu, pots estar aquí també. Obre la part alta, sent la torsió. Inhala i puja. Tanquem el peu dret. Porta els dits dels dos peus mirant una mica cap endins. Inhales aquí i exhales, et plegues. Porta els braços endavant i allarga't, obre el pit. Braços estirats. Camina amb els dits de les mans fins on puguis i els isquions. Encava al cel, el pit en direcció al terra, el cap relaxat. Deixa la mà esquerra al terra amb el braç ben estirat i la mà dreta va a buscar la cama esquerra i torsiones, mira per sota l'aixella. Torna a allargar, ve endavant, obre el pit.
mà dreta al terra i amb la mà esquerra vas a buscar la cama dreta i torsiones, mires per sota l'aixella, tornes, obres el pit, camina amb les mans, si pots posar les mans en línia amb els peus i empeny per portar el cap en direcció al terra. Si vols, pots anar a una invertida des d'aquí. Poquet a poquet, amb control. Inhala, esquena paral·lela al terra, braços cap als costats i t'incorpores, obres el peu esquerre, vas cap endavant i cap a baix i obres sempre la mà dreta. Respiracions profundes, cames fortes. Inhales per pujar i a l'exhalar torsiones, empeny amb la mà que està a terra o en la teva cama. Inhales per tornar, rectes els peus. Inhala aquí, exhala i et plegues, braços ben endavant, estirats. Obre el pit, camina amb els ditets de les mans per anar més lluny. El pit en direcció al terra, el cap relaxat. Els isquions cap al cel, el pes cap endavant. Deixa la mà dreta a terra, braç ben estirat i portes la mà esquerra a la cama dreta. Gires. Inhales per tornar i a l'exhalar cap a l'altre costat. Inhales i tornes. Camina amb les mans cap a tu. Empeny el terra. Si vols, pots tornar a fer la invertida o quedar-te aquí. Inhala, mira endavant. Exhala, aguanta la cintura. Inhales i puges el tronc. Tanquem cames. Al principi de l'esterilla, peus junts. Inhala, puja braços amunt. Obre't enrere. Exhala i et plegues. Inhales, mires endavant. I exhalant, una cama i dos enrere. Baixem, genolls, pit i barbeta. Inhala i puja cobra aquí. I exhala, et quedes a terra. Deixa els avantbraços en el terra. Front a terra. I a l'inhalar, pugem amb la força dels braços i de l'esquena, el que et vulguis. I baixes. Mans més o menys a l'alçada del pit. Inhales. I puges, el puix no es separa del terra, activa les cames. I baixes.
Col·loca els ditets dels peus en el terra o amb els empeines, com tu vulguis. I des d'aquí, separa. Amb els ditets és més fàcil. Actives les cames i sents que se separen els genolls a terra. I des d'aquí, empeny amb les mans, inhala i obre el pit. Exhales, baixes. Col·loca els dits dels peus a la terra i puja caderes amunt a la nuca. I camina o salta endavant per seure. Vale? Deixem les cames estirades. Empeny amb les mans. Creix. Unes respiracions aquí. Flexiones la cama dreta, deixa la cama esquerra ben activa, puja el braç dret amunt i enrere, més o menys en una línia amb la cama esquerra, i puges caderes ben amunt, obres el braç esquerre enrere, obre el pit, obre costelles, respiracions profundes. Respiració més. I poquet a poquet tornes i et plegues cap a la cama esquerra. Inhala per pujar amb els braços ben estirats amunt i ara exhales i vas a una torsió. La mà dreta va enrere, l'esquerra al genoll. Mira per sobre de la teva espatlla. Inhala i puja el braç dret i exhalant vas cap a la cama esquerra. No passa res si no arribes a agafar el peu. Deixa el braç estirat. I el pit. No mira amunt. Canviem. Flexiones la cama esquerra, cama dreta ben activa. Inhala, braç esquerre amunt, enrere i caderes ben amunt i obres el pit. Una respiració més. I tornes poquet a poquet i vas a plegar-te cap a la cama dreta. Inhales per pujar amb els braços estirats i vas a la torsió, mà esquerra darrere, la dreta al genoll, mira per sobre de l'espatlla, continua activant la cama dreta. Inhala i vas cap a la cama, cap al peu dret, vas obrint el pit. Pots quedar-te amb el braç estirat, com et sigui més còmode. Inhales per tornar poquet a poquet. Estirem les cames. Flexionem els genolls i ens abracem. I a poc anem baixant la columna.
terra. Deixa els peus a prop dels glutis, ample les teves caderes, obre els braços en creu o en cactus. Tal qual estàs, baixa els genolls cap a la dreta, la mirada cap a l'esquerra. Inhala profundament pel nas i exhala per la boca. I un cop més, inhala pel nas. Exhala per la boca. Torna els genolls al centre. I els baixes cap a l'esquerra i la mirada cap a la dreta. Inhala pel nas. I exhala per la boca. I un cop més. Exhala per la boca. Genolls al centre. Genolls cap al pit. Agafes els dits grossos dels peus i obres. Els genolls volen anar cap al terra, el sacre cap a terra. Consciència, la zona dels malucs, afluixa, tensions. Juntem les plantes dels peus i els anem baixant cap al terra. Deixa que els genolls s'obrin, caiguin amb el pes de la gravetat cap als costats. Poquet. Tanques els genolls. Deixes les mans als costats de les caderes. Inhales i puges la pelvis cap amunt. Empens amb els talons, amb les espatlles i exhales. I baixes, vèrtebra a vèrtebra. Inhala per pujar. Exhala per baixar. Sent el moviment com una onada. Travessa tota la teva columna vertebral. Moviment coordinat amb la teva respiració. I sent com la respiració es fa cada vegada més àmplia. I el moviment també. Una última vegada. Queda't a dalt, mantenint l'aire en els teus
costelles, el teu pit. Quan no puguis més, baixes buidant-te totalment i vas estirant cames. I sent la teva respiració tranquil·la. Contacte del teu cos amb el terra. I vas sentint la lleugeresa del teu cos. Et sents flotar en l'espai, et sents flotar en la immensitat. Et sents flotar en l'amplitud. Sents flotar en l'univers. Et sents tranquil·la, tranquil, en pau. En el silenci. I a poc al teu ritme et deixes caure cap al costat dret. A poc fas una inhalació profunda, connectes amb la teva respiració de nou. Vas recuperant la mobilitat en les mans, en els peus. I al teu ritme vas tornant. Gira't cap a la dreta.
poquet a poquet t'incorpores. I escolta com et sents. Porta la mà esquerra al cor, la mà dreta sobre la mà esquerra. Sent el batec, sent l'escalfor. Sent l'energia que m'ha activat dins teu. I dona gràcies per aquest moment. Junta les mans al centre del teu pit, dits polzes amb l'esternón. Recorda la teva motivació, el teu propòsit. Namasté. I moltes gràcies.